De l'Alfonso per a l'Arnaldo. Per a mi, estimat Arnaldo, la tasca més urgent que tenim els que estem al carrer és alliberar de les presons els que encara sou dins i portar de l'exili la gent que encara el pateix. Mostrant, evidentment, l'admiració envers la serenitat ètica i la maduresa política amb què us enfronteu a aquesta situació, que jo considero veritablement heroiques, amb aquest admirable heroisme que només existeix a la vida quotidiana i que jo tinc amb més consideració que el que podem trobar en els actes convencionalment heroics que acostumem a aplaudir, per cert, de manera justa, que es destaquen amb molta força en moments extraordinaris en què apareixen figures de grans patriotes i revolucionaris. Però aquí és sobretot el dia a dia, que sembla gris, de la vostra lluita silenciosa, el que afirma i confirma el vostre heroisme. I això és el que ara vull destacar, en aquests moments en què qui us manté a les presons i a l'exili no fa ni un gest que il·lumini el camí de la vostra llibertat, tot i que una gran demanda popular ja dona suport a la necessitat que en el camí de la pau tingui lloc una amnistia general sense la qual, efectivament, no hi haurà pau, malgrat la gravetat d'aquesta afirmació. Estimats amics, s'ha de tenir molta serenitat per resistir situacions com aquesta sense que ens envaeixi la indignació o la còlera. I sabem perfectament que si aquesta desitjada pau arriba, serà conseqüència de la gran serenitat heroica que avui aplaudeixo en tots vosaltres. Voldríem ser a la vostra alçada, o més ben dit, arribar-hi i no cal dir ni dir que no descansarem ni un sol moment mentre no us tinguem a l'abast per poder-vos abraçar. Ja hem dit anteriorment que no pretenem que aquestes qüestions puguin resoldre's en un tres i no res, però exigim que amb el govern que surti de les properes urnes s'iniciï un sistema de llibertats per a tots, potser de manera gradual, però evidentment de manera urgent. Amb aquestes últimes paraules t'envio una salutació fraternal. Salut! Fins aviat al carrer. Signat Alfonso Sastre.